donem la benvinguda a Mètode Podcast, el programa de divulgació de la ciència de l'Espai Podcast de la Universitat de València. Soc Anna Mateu i en aquest episodi m'acompanyen a l'estudi Lucía Sapinya i també Anna Camps. Al control tècnic, Ruth Martínez i en la part audiovisual, José Luis Iniesta. Comencem. Lucía, estem ben acompanyades avui en Mètode Podcast. Així és, perquè a banda del nostre convidat, que ara el presentarem i que és magnífic, com sempre, ens acompanya també la nostra companya Anna Camps, que és la Community Manager, la responsable de les xarxes socials de la revista Mètode. En els darrers anys hem vist com la divulgació científica ha trobat nous espais. Instagram, YouTube, TikTok s'ha convertit en un espai fonamental també per a que els divulgadors i les divulgadores desenvolupen la seva activitat i arriben a milers de persones. Són espais més nous, més audiovisuals i que permeten una interacció més potent amb el públic. Sí, que s'està obligant també a les revistes i mitjans de comunicació científics a anar adaptant-nos, que clar, nosaltres que venim d'una revista impresa, no? A poc a poc hem hagut d'anar adaptant-nos a tots aquests formats i efectivament és un ecosistema comunicatiu que ha canviat molt ràpidament en pocs anys. La conversa pública per la ciència, ho diem, no passa només pels mitjans tradicionals, sinó també per figures especialitzades que a través de les pantalles doncs, troben una capacitat d'impacte enorme, no? I si parlem dels influencers de ciència, doncs també més encara, no? Per això avui ens ajudarà a parlar del tema la nostra Community Manager, Anna Camps, que ja vas estar un dia així, ens vas acompanyar un dia en la temporada passada parlant precisament d'això. Així que, com ens va agradar molt el tema, avui repetim. Benvinguda, Anna. Moltes gràcies, Anna, i moltes gràcies també, Lucía. Estic molt contenta d'estar amb vosaltres perquè pense que és important analitzar com està canviant la manera d'explicar la ciència. Les xarxes socials fa temps que juguen un paper molt important en les nostres vides i bé, també la manera en com ens informem, aprenem i construïm opinió. De fet, en l'àmbit científic això ha obert oportunitats molt interessants, des d'investigadors i investigadores que expliquen directament el seu treball, creadors que transformen continguts complexos en formats breus i accessibles i comunitats que es generen al voltant del coneixement. Però també planteja preguntes que són molt interessants i que en l'anterior podcast en què el vas participar ja deixarem algun tas, que és com es manté el rigor en els formats ràpids o com es combina l'entreteniment i la precisió o quin és l'impacte que té tot això en la percepció social de la ciència. Doncs jo crec que ja tenim curiositat, els nostres oients també. Importantíssim. Qui ens acompanya avui per parlar d'aquests temes? Doncs mira, és un creador de contingut que divulga sobre un tema que és veritablement fascinant. Vaig a donar-vos una pista. Efectivament, són dinosaures. Qui ens acompanya avui és Francesc Gascó, àlies Paco Zoico. Segur que molta gent que ens està escoltant el coneixereu ja. Paco Zoico és paleontòleg, investigador i director científic del Museu de Benaixeve. També és un destacat divulgador científic especialitzat en dinosaures, creador de contingut en xarxes socials, on acumula milers de seguidors, més en concret quasi 300.000 en Instagram i més de 75.000 en YouTube, que no és poquet. I autor d'alguns llibres, entre ells un que publica fa poc i del qual en parlarem després, que és Història de la paleontologia. Francesc, en els seus vídeos a xarxes, explica descobriments recents, desmunta algun que altre mite i mostra com evoluciona el coneixement científic en aquests animals que continuen captivant-nos milions d'anys després de la seva extinció. Benvingut i gràcies per estar amb nosaltres, Francesc. Moltíssimes gràcies, és un plaer estar així. Em sent com si estiguera en casa. Benvingut, ens alegrem de comptar amb tu. Moltes gràcies. Abans d'entrar en preguntes sobre dinosaures, ens agradaria començar un poquet per el principi. Com naix el projecte de Paco Zoico en xarxes? O sigui, és una extensió natural del teu treball com a paleontòleg o en un moment concret decidixes vaig a fer divulgació en xarxes? Doncs mira, jo vull pensar que és una espècie de evolució natural
d'una cosa que va néixer quan jo era estudiant de biologia al campus de Burjassot. Estem parlant de quan encara estàvem en l'època de les llicenciatures. O sigui, ja estem parlant en termes prehistòrics. Per a les noves audiències, sí. Jo la recordo encara, però... doncs jo recordo estar... estava igual en segon de carrera i era l'època en la que es començaven a sorgir en internet blogs escrits, no? Les bitàcores. Els blogs i els foros estaven en molt d'auge en aquell moment. Hi havia foros de qualsevol tipus, hi havia bitàcores i blogs en els que la gent parlava de temes. La conversa estava en els comentaris dels fòrums i dels blogs abans de que sorgiren les xarxes socials. I en aquell moment jo ja vaig crear-me un blog i vaig pensar en aquell moment el nom perquè jo tenia la típica taula de temps geològic allí davant de l'escriptori penjant la paret i volia jugar en el meu nom i en algun període geològic o alguna era, no? I se'm va córrer el mesclar el Paco amb el Soic de les eres geològiques i ahir va néixer el que és el nom. I durant molt de temps va ser un blog escrit. Va passar el temps, vaig entrar al doctorat, ahir vaig deixar una miqueta de banda tot el tema de la divulgació al blog. De fet, al principi ni siquiera era conscient de que estava fent divulgació perquè jo ahir comentava el que m'aveia, no? Que si s'ha publicat un nou dinosaure i m'acaba d'enterar, ho comente, no? O una cosa de la que estem parlant en classe que m'interessa, doncs ho retransmita també el meu blog, no? De manera que era una manera molt orgànica i natural de comentar un poquet el que jo volia. Però vulguis que no, sense donar-me compte, jo també estava entrant un poquet en la voreta de la mar de la divulgació. Perquè jo en els últims anys de carrera, al mateix temps que ja estava col·laborant al Departament de Geologia de la Universitat en excavacions i en congressos i al laboratori, també es començava a col·laborar en activitats de divulgació que es feien, per exemple, a l'antic Museu de Geologia, que serà l'hereu ara és el Museu d'Història Natural. Després, a l'època del doctorat, també vaig començar a participar molt en activitats de divulgació que també es feien a l'entitat en la que jo estava fent la meva recerca, que era la Fundació Dinòpolis a Terol. I vulguis que no, quan em vaig doctorar, quan per fi vaig obtenir el títol de doctor i vaig tindre davant de mi el moment de què faig en la meva vida, no? Jo m'havia donat compte de que ja estava pràcticament fins al coll fent divulgació sense haver-me donat compte. I en aquest moment va ser quan vaig donar el pas de dir d'acord, anem a dedicar-se a això, anem a transformar l'antic blog en un canal de YouTube i les xarxes anem a intentar que tinguin eixa vessant de divulgació i de paleontologia. I pràcticament des d'aquest moment neix el que és el projecte actual i ara mateixa és el que em dona de menjar, per a dir-ho d'alguna manera, no? I així neix el projecte. Ja veus, des d'un blog, no? Sí. Que va néixer d'una manera més amateur o totalment. com un hobby quasi, no? Exacte. Però és cert que parlaven de com havien evolucionat, no? Este tipus de xarxes. Animeu-vos, animeu-vos. Sí? Bueno, sí. De fet, també tornen, no? També hi ha gent que continua, bueno, amb tot de tenir més blogs. Sí. Però que clar, no ho recordava. Quan ha dit ell, la primera això que va eixir d'internet, que era quasi autogestió, eren els blogs, és cert. Sí. I quin tipus de divulgació fas? O sigui, quines coses comparteixes en xarxes? Doncs mira, ahir te puc contestar el que m'agradaria i el que realment al final, de manera realista i en els peus en terra, em toca fer, no? Perquè jo tota la vida he sigut un enamorat dels documentals. Moltíssim. O sigui, jo recorde uns documentals, per exemple, que hi havia de dinosaures que jo els tenia en les cintes de vídeo que em van regalar uns Nadals, que eren de la PBS. Després me'n recorde també una sèrie de documentals que hi havia sobre els paratges naturals valencians que ens posaven a classe, que me'n recorde que la veu del narrador era la mateixa veu que feia la recapitulació dels capítols anteriors de Bola de Drac. I a mi això se'm va quedar gravat al cap. El doblatge valencià. El doblatge valencià és molt bo. Sí, i tant. I jo sempre he sigut un enamorat dels documentals i jo aspire a que la meva divulgació tinga un component o se parega moltes documentals que a mi m'enamoraven de ser xiquet i que em van fer voler dedicar-me a la ciència. De manera que una de les raons per les que vaig començar a fer vídeos a YouTube i a la llarga també els vídeos més curts a xarxes era precisament per a intentar fer camí caminant cap a fer documentals. De manera que idealment els continguts que a mi més m'agrada fer són els que mesclen imatges de camp, imatges de laboratori, ensenyar fòssils reals, ensenyar animals i plantes reals per a parlar d'evolució. Jo és el que intente. Ara, la realitat és que vivim en un món tan frenètic en el que se t'està demanant continguts cada dia i al final la majoria de vegades el que faig és gravar-me des de casa. En condicions ideals puc preparar-me bé el guió, llegir-me els papers que toca, buscar igual figures interessants o exemples, no sé, comparacions gracioses. Quan més temps tens,
millor tix o un vídeo o un quasi documental o com vulguis dir-ho, no? Però al final vivim en un moment molt frenètic en el que se mos està demanant contingut constant. I damunt és que ni tan sols és que aquest contingut tinga més duració, és que també és consumisme la pressa, no? De manera que avui en dia em toca trobar un punt intermig entre el que a mi m'agradaria fer i el que al final s'està consumint. Així que sobrevivim, no? Sí, o sigui, buscar un equilibri al final entre les dues coses, entre el que te demana ara mateix l'ecosistema de les xarxes socials, en el que t'agradaria realment fer, que és igual donar-li més profunditat al que t'agradaria... Exacte, Això que comentaves, Paco, és molt interessant perquè precisament fer continguts en xarxes t'obliga sempre a sintetitzar molt. Sí, això és veritat. Aleshores, i més en temes científics, el que tu dius, sintetitzar un paper o que sempre hi ha matisos i qüestions, en poc temps, no? Com es fa? Te vaig a ser completament sincer, jo ho porto mal. Perquè no, en sèrio, vos ho dic tota la sinceritat del món. En la mà en el cor. Perquè hi ha vegades que quan jo vull parlar bé d'un tema en profunditat, damunt que jo tinc aquesta ànima dels documentals de Mundo Submarino de Cousteau i de més al cap, no? Jo, hi ha vegades que em poso a escriure un guió o em faig una escaleta de com vull que siga el vídeo i es comença a gravar-me per a parlar d'un tema i tocant tots els palos que hi ha que tocar per a que s'entenga bé la importància del descobriment o del tema, i al final em pose escrit guions igual per a vídeos d'una hora i dius, és que estic fent un guió d'un documental llarg, no? I jo porto mal que hi hagi que sintetitzar tant. Al final jo trobo que la manera d'eixir un poc del pas és fer pildoretes parlant dels descobriments per a la gent que ja està interessada o que pot despertar la seva curiositat i fer altres pildoretes explicant, diguem, el trasfons, com s'arriba a fer aquest descobriment, perquè jo trobo que un problema que tenim avui en dia amb tanta fugacitat de continguts tan curts és que no arribem a explicar com es fa la ciència. I hi ha moltes vegades que parlem més dels resultats, els descobriments, que realment com hem arribat a la conclusió, com s'ha fet la investigació, en què es basa el mètode científic. Totalment. I en un moment en el que damunt hi ha tanta desinformació, tants bulos, tantes imatges falses d'intel·ligència artificial i també estan renaixent negacionismes, conspiracions, igual deixar de costat tant el mètode científic i parlar només dels resultats pot tindre uns resultats no esperats, no? De manera que jo crec que la manera de poder eixir d'aquest pas és fer aquestes pildoretes parlant dels descobriments, perquè hi ha que estar ahí i hi ha que comentar-ho, i si pots afegir algo de rigor a lo que s'està contant, no? Perquè els grans descobriments solen estar també en premsa, no només en la situació sociopolítica, no? Els descobriments tenen un xicotet espai, no? Un parell de dies es parla dels descobriments, almenys aportar algo de rigor al tema, però completar amb pildoretes explicatives de coses un poquet més bàsiques, no? Des de taxonomia, botànica, zoologia, fins al propi mètode científic. Que és molt important, jo crec. I al final la divulgació té aquest paper també d'explicar el que és la ciència i ajudar a crear a fomentar com se diu, el coneixement científic, la cultura científica en general. Sí, fer-ho també més accessible per a persones que no tenen aquest coneixement o que igual no estan tan interessades en ciència. Al final, utilitzar píndoletes així més senzilles, accessibles per al públic, també ho fa bé. Jo tinc una pregunta perquè tens dos comptes, un és Pacozoico. Sí, saps què passa? L'altre és Dinozoico. Exacte. El compte principal de xarxes, que és el Pacozoic tal qual, era el meu compte personal. I ja està. I posava jo el meu dia a dia, el cafè, la foto del gos i ja està. Què passa? Que amb el pas del temps va haver una època, va haver un moment, en tota aquesta evolució que ha tingut les xarxes socials en els últims anys, va haver una època en la que de repente la gent separava les seues vides, les seues facetes, no? Si algú era, no sé, forner i feia calistènia, tenia dos perfils. El de Joanet el forner i Joanet el calistènic. Tenia dos perfils. I en aquest moment vas dir, ok, això explica perquè quan penja alguna cosa que té a veure amb feina, la gent que m'espera per les meves aficions o per com entrena i aquestes coses no fa tant de cas. Anem a separar-ho. I en aquest moment vaig crear dos xarxes. Avui en dia estem més acostumats a perfils polifacètics, que també és de veres que no se consumeixen igual uns continguts que altres, però avui en dia han tornat als perfils polifacètics i per això ara Ixos dos comptes que hi ha a les xarxes s'han quedat un poquet despenjats. Sí. Aleshores, si algú que se'ns està oient ara vol seguir-te i seguir les teues píndoles de paleontologia, en quin compte En realitat, les píndoles de paleontologia com isc jo parlant
i parla de paleontologia les compartisc en les dues xarxes. En les dues, o sigui que independentment... Però la xarxa principal és la meva en el meu nom principal i xarxa en la que jo ho compartís tot. L'altra la reserve més per a etiquetar aquests continguts que són purament educatius o científics i també per anunciar xerraes, firmes de llibres i aquestes coses. Si algú tenia el dubte, però que te pot seguir independentment de les dos. Sí. De fet, des de mètode el seguim en els dos. Així que... Bé, si parlem de dinosaures i anem a entrar ja en tema Parque Jurásico, no? I imaginari col·lectiu ens ve al cap el cine. Sí. O sigui, almenys si parlem de dinosaures ens ve al cap la pel·lícula de la que acaba de sonar la música, la de Parque Jurásico. Fins a quin punt consideres que el cinema ha condicionat la imatge dels dinosaures? O sigui, la imatge científica dels dinosaures. Pues totalment, però des del principi. És curiós, quan neix el cine ja apareixen dinosaures al cine. O sigui, una de les primeres pel·lícules d'animació és Gert i el dinosaure, que és una pel·lícula d'animació... Bueno, pel·lícula. No és el que avui en dia entendríem una pel·lícula, però són imatges en animació d'un dinosaure sauròpode, així com còmic, menjant un arbre sencer i fent coses de dinosaure de les que es pensaven entonces. Jo no la coneixia. Després, quan neix el cine, diguem, d'acció real, mut, també tenim una adaptació del Món perdut de Conan Doyle, amb les marionetes de dinosaures i demés. O sigui, el cine mut també té el seu propi parc juràssic. I en tots els moments en els que, des de que neix el cine fins a l'actualitat, més o menys s'ha anat intentant transmetre la imatge en què es té del dinosaure, o dels dinosaures, o de la vida prehistòrica en general, al món científic, al món del cinema, per a que arribi, diguem, al públic. El problema és que jo crec que tot el que ens entra pels ulls a través del cinema perdura més. És com que es creen imatges molt més perdurables que, per exemple, el medi escrit. O, sense anar més junt, la pròpia investigació científica a través dels papers, els journals, els congressos, és més fàcil que per a la comunitat científica canvia la imatge d'un dinosaure o canvia la percepció dels dinosaures per un descobriment i més o menys, d'una manera més ràpida o més lenta, però s'accepta d'una manera freqüent. Però tot el que ens entra pels ulls, com damunt perdura més, les pel·lícules se segueixen veient després de dècades, costa molt més canviar la imatge. De manera que la imatge dels dinosaures que teníem en el moment en el que es va estrenar Parc Juràssic era una imatge prou desfasada perquè arrastrava molt de... com dir-ho, molts prejudicis i moltes antigues idees sobre els dinosaures que igual a nivell científic ja estaven superades, però visualment encara s'havien anclat, no? Funcionaven. Perquè als dinosaures els va donar paper d'un vilà que volia, jo què sé, carregar-se la civilització perquè l'havien despertat, no? Com Godzilla. O els típics casos de mons perduts, com el de la illa Calavera a King Kong, o el món perdut mateixa de Conan Doyle. Sempre com que hi havia certs papers que complien els dinosaures i la imatge del dinosaure clàssica encaixava perfectament en aquest paper que desenvolupava en el cine. Amb l'arribada de Parc Juràssic el que passa és que es va fer un treball, primer, a nivell visual, es van fer molt fotorealistes, es van transmetre molts coneixements d'aquell moment, es comportaven ja d'una manera més pareguda a animals, encara que segueixen seguint alguns vilans indiscutibles, però ja es comporten més com a animals, s'arriba a despertar simpatia per alguns d'ells, canvia molt la cosa, i més o menys s'actualitza la imatge que es tenia dels dinosaures de manera que estava més o menys de la maneta de la imatge que teníem en ciència. Què passa? Que des del 93 que es va estrenar aquesta pel·lícula fins ara, parlem de que el món és molt frenètic, però és que els descobriments científics també han sigut molt frenètics i han escalat d'una manera exponencial. Totalment. I de fet, en els propis 90, a final dels 90, ja canvia molt la imatge de dinosaures, es descobreixen dinosaures amb plomes, canvia molt la imatge. I és per això que la imatge del 93 ja se'ns ha quedat un poquet desfasada, no? I hi ha que actualitzar-la a poc a poc. Però és inevitable que la imatge dels dinosaures en el cinema mos perdure socialment i jo crec que té una component positiva, perquè al final jo puc intentar fer contingut de la manera més divertida, més casolana, més simpàtica possible i puc arribar a molt de públic, però mai arribaré ni a tanta gent com una pel·lícula, ni a tanta diversitat de persones com les que veuen una pel·lícula. I això és una cosa que hi ha que agrair i celebrar. I jo sempre dic que encara que hi hagi errors en la manera en la que es transmeten els dos missatges, sempre ens dona faena a nosaltres per a poder explicar com són les coses en realitat. Però és cert que la pròpia sèrie de pel·lícules que, clar, continua Jurassic Park i en les més recents sí que han anat incorporant d'alguna manera l'actualització que deies, dels plomes, de tal, vull dir que
dins de les llicències artístiques que tindrà... Al final... Han intentat recollir les principals troballes. Sobretot des que es va canviar el que és l'assessoria científica per a les últimes entregues, hi ha hagut un interès més fort per incorporar dades realistes. Evidentment, no es perd de vista que hi ha entregues més, correctes que altres en la representació dels dinosaures, perquè no deixa de ser una saga de ciència-ficció en la que es parla també de manipulació genètica i es parla de mutacions. Que és que molta gent es queda amb que són pel·lícules de dinosaures, però des del principi és una saga de ciència-ficció en la que hi ha espionatge industrial, en la que hi ha enginyeria genètica, i també està el tropo del cine o de la ciència-ficció dels científics que van més junt del que deurien. Totalment. Els límits de la recerca científica. Això es remunta a Mary Shelley i a Frankenstein, no? Totalment. Vull dir, i moltes vegades ens oblidem d'això, de que també és, en certa manera, per a una saga de ciència-ficció justificable la inclusió de llicències i monstruositats, sempre que es separe per al públic el que és realment un dinosaure realista del que no. I la quantitat de xiquets o xiquetes que s'interessarien per la paleontologia a través d'aquella pel·lícula i de les següents. A més es nota. Hi ha estudis que vinculen un augment en matrícules relatives a la història quan es va estrenar En busca de l'Arca Perdida, la primera pel·lícula d'Indiana Jones, al 82. Hi ha també números que apunten ahir a que va haver un repunt de matriculacions en geològiques i biològiques quan Parc Juràssic. De manera que vulguis que no, també desperta curiositat. No volem contar secrets, però ens has comentat que tu també vas tindre influència en la teva decisió d'estudiar jo tota la vida... paleontologia. No, clar. Jo vull que no tenia 9 anys quan es va estrenar Jurassic Park i fixa't, jo tota la vida posava la mà en el foc i treia pit així d'una manera superorgullosa dient a mi ja m'agradaven els dinosaures abans. Però és veritat que tens que posar-te a pensar i dir, a veure, al César el que és del César. Jo no sé què hauria sigut de la meva vida si quan era un nano de 9 anys no m'hagueren portat al cine. Bueno, no haguera arrastrat jo a meus pares al cine. En este cas va ser... Sí, és que me'n recordo perfectament. Vaig anar amb mon pare, ma mare i la meva cosina Paula. Estàvem els 4 allí, que anàvem al cine i els vaig arrastrar jo a veure la gran pel·lícula dels dinosaures. No? Jo no sé què hauria sigut de la meva vida, perquè jo em vaig tornar totalment carabassa per esta pel·lícula i per esta saga. La banda sonora m'ha acompanyat tota la vida. Me posava a estudiar amb la banda sonora. Al final t'ha acompanyat d'alguna manera i no saps si realment hauria sigut o no la mateixa persona. I pot pareixer una tonteria, però al final la ficció que estem consumint moltes vegades són refugis als que acudim quan el món és més hostil. I no sabem si seríem la mateixa persona si no ens haguérem pogut refugiar llegint El Hobbit quan érem xicotets, si no haguérem pogut estar mirant Parc Juràssic o Indiana Jones quan érem jovenets i no tenies amb qui parlar d'aixòs temes, perquè avui en dia estem molt connectats i és molt fàcil trobar a gent de l'altre costat del món que té afinitats amb tu. Però abans no. Abans no. I pareix que estiguem parlant així també del Pleistocè. Sí. Però és veritat que abans de les xarxes socials, per molt que ja hi havia foros d'internet, inclús abans d'internet, no hi havia manera de parlar d'estos temes. Si al teu poble a ningú li agradaven els dinosaures, a ningú li agradava el mateix esport que tu, a ningú li agradava la música que tu, et senties molt sol, no? I acudies moltes vegades a aquests jocs segurs, que era la ficció. I no seríem les persones que som avui en dia sense aquests jocs segurs que ens ha donat la ficció. No sé, és que al final les xarxes socials i l'internet en general ha fet que estiguem interconnectats amb molta gent a veure... Exacte. Molt. Sí, a banda de tot això que estàvem comentant de com arribes fins ací, ara continues fent divulgació, continues també fent ciència, no? Recentment, farà unes setmanes, vas compartir a les teues xarxes socials que s'havia publicat en Science la nova espècie Spinosaurus mirabilis, un espinosauri del Cretaci a Níger, no? Sí. Correcte, és que dic, a veure si ho estic dient bé. Està correcte. Bé, anem bé. Doncs és una troballa de la qual has estat treballant en ella. Què significa? Parla'ns un poc del descobriment i què és el que significa... Doncs mira, per a mi significa moltes coses. Per a mi significa tot. És un dels moments més importants de la meva vida i no és exagerar, perquè tu posa't en la meva situació. Des de crio, aficionat i obsessionat per els dinosaures, per la paleontologia, per la natura, has vist documentals en els que tu veies a investigadors i investigadores anant per tot el món fent descobriments i somies, vulguis que no, en alguna vegada anar a estos jocs inhòspits, a fer una expedició, a estar dormint en la teua tenda de campanya al costat del jaciment. Jo
com a persona molt de camp, somiava en això. Després hi ha gent que és més de bata i no és tan de bota o aquestes coses. Quan parlem un poc de paleontologia, la idea que tenim a lo millor general és això, no? La de l'excavació... L'imaginari popular va directament al camp, encara que hi ha molt més a fer. Però jo en aquest cas sí que complisc aquesta espècie d'estereotip de que a mi del camp, si poguera ser, no em trauries, no? I jo he participat en moltes excavacions, per exemple, a València, a Terol, a Conca, a Guadalajara, a diferents llocs de la península Ibèrica. Però mai havia tingut l'experiència d'una expedició i d'un jaciment, per exemple, un lloc tan remot com el centre d'Àfrica. I precisament en 2020 se'ns va posar l'oportunitat d'acudir a una expedició d'estes perquè un company nostre anava a participar i necessitaven gent. I, evidentment, la pandèmia i aquestes coses que van passar entre 2020 i 2022, que no van ser poques, van retrasar un poquet l'expedició, però en 2022 vaig tindre l'orgull i l'emoció de poder participar en una expedició així. Van ser 3 mesos de treball en Níger i pràcticament va ser en el tercer mes, pràcticament al final de l'expedició, quan vam arribar a esta zona, i ja hi havia sospites de que hi havia un espinosaure, perquè en 2019 van anar allí, van trobar alguns fragments de crani, però, clar, arribar, i només arribar a aquest lloc, veure ja trossos del crani d'aquest animal, companys plorant i emocionant-se perquè era el seu dinosaure preferit des de que eren nanos. I aquest dia, seguint prospectant per la zona, buscant on podien aflorar més fòssils d'aquest animal, apareix la cresta que apareix una banya d'unicorn, no? La emoció, o sigui, hi ha fotos de nosaltres tirats per terra en plan de no puc en la vida, no puc més, me poso a plorar. Va ser molt emocionant. I imagina't, des de 2022, la primera, tornar a casa, que de repente ja era Nadal, perquè estàvem a principis de desembre, se n'havíem anat a finals d'estiu. Tornar a casa, després de viure tot això, i sabent que pots parlar de lo que has trobat amb la teva família, amb la teva parella, però no es pot saber encara res, no? Te sents un poquet com Frodo quan torna a la comarca. I ara com seguisc fent la meua vida després de viure tot això. Totalment. I, clar, imagina't, de 2022 a 2026 són quasi 4 anys callant-nos ahí la muti callosa sense poder parlar d'este espinosaure. Que ja tindríeu ganes de... 4 anys no són poquets. No és poc, però per sort, com som molt apassionats tots els que estàvem en aquesta expedició, allí mateix en el camp ja anàvem avançant un poquet en la recerca, fèiem models tridimensionals per a tindre fòssils virtuals en els que treballar des de casa, i estos 4 anys també han servit per a poder avançar, sobretot els companys que tenim a la Universitat de Chicago i col·laboradors seus directes, anaven avançant més ja en la recerca en laboratori i en gabinet, diguem, fent tot el que és l'anàlisis. Jo en el que més vaig participar va ser en la part de camp, després en el que és l'elaboració de la investigació posterior no he pogut. Al final cadascú tenim una sèrie de tasques, no?, que desenvolupar, però el moment de sortir per fi la publicació i veure la feta realitat amb els seus més, els seus menys, no sé, 4 anys. És que són 4 anys. Quasi 4 anys el que hem tardat en que això vega la llum, no? Sí. I imagina't, no? I este nou dinosaure, este nou espinosaure, sí. En què es diferencia? Tenim així un espinosaure. Mira, l'espinosaure clàssic, damunt és que és un dinosaure que ha sigut molt enigmàtic molt de temps. Es va trobar a principi del segle XX a Egipte, a una expedició alemana. Els fòssils originals no eren un esquelet complet, es sabia que tenia esta vela en l'esquena perquè hi havia vèrtebres en esta espina tan llarga, però no hi havia molta informació sobre este dinosaure, hi havia poquets ossos conservats, i va ser un misteri durant molt de temps com era la resta de l'animal. Damunt, els ossos originals d'aquella expedició antiga es van perdre als bombardejos de la Segona Guerra Mundial a Múnich, perquè es va bombardejar l'estació de ferrocarrils, el Museu de l'Acadèmia Bàvara de les Ciències estava al costat, i tot per l'aire, directament. Durant molt de temps, este bicho va ser un enigma. Es van trobar alguns parents propers, per exemple, a Anglaterra es va trobar bariònics, es va veure que dels ossos dels quals teníem unes bones imatges, uns bons gravats d'aquells originals que es van perdre, es va veure que eren semblants. A poc es va poder afinar quin tipus de dinosaure era, que si tenia el morret llarg com un cocodril. Aquestes coses es van poder anar adivinant per parents propers. Clar, si caminava a 4 o a 2 potes... Totes aquestes coses sí que les podíem anar adivinant, però en 2020 crec que va ser, un poquet abans ja es van trobar més fòssils d'aquest espinosaure clàssic egipci, i diguem que ja la imatge de l'espinosaure que tenim en ment va anar prenent forma. Però des d'aquella primera expedició de principi del segle XX no s'havia trobat altra espècie del gènere Spinosaurus. I esta és la primera vegada en un segle en la que, de repente, en Níger
trobem un nou Spinosaurus que complix algunes de les característiques anatòmiques per a ser assignat al mateix gènere, però que a més té diferències, com les que tu apuntaves. Quines diferències té? Pues hi ha coses molt més anatòmiques que només un anatomista o un paleontòleg veu, com per exemple la separació entre les dents al maxil·lar i cosetes així. Hi ha característiques molt més específiques, però després que té una banya dalt del cap, on l'altre té una cresteta menudeta, este té una banya d'unicorn. I no és que digues, igual este era especialet, és que li va créixer més la cresta que els demés. És que hem trobat 3 exemplars i els 3 tenen una cresta llarga com si fos la banya d'un unicorn. O sigui, incomplets, en este cas. El que sabem d'esta nova espècie és completant un poquet este trencaclosques amb els diferents exemplars que s'han trobat, que són fragmentaris, però és que tenim 3 banyes. O sigui, que és que sabem que és una característica d'aquest animal, sí o sí. Diferenciada. I això ho pot veure fins i tot una persona que no siga anatomista, no? Recomanem anar a la portada també de Science. És preciosa, una la recreació és una artística. portada preciosa. Participar en un descobriment d'estos ja és algo que passa una vegada en la vida. Que arribi a ser publicat a una revista com Science per a una persona del món científic també és una cosa que celebrar, d'obrir-te una botelleta de mistela o algo per celebrar-ho. Però és que damunt que te donen la portada és impressionant. Però és que, clar, quan tenim artistes i paleoartistes tan bons com Dani Navarro, que ha fet unes il·lustracions precioses, evidentment, la gent de Science va dir pagadins. La il·lustració científica, en aquest cas de dinosaures, que també és una especialització en si mateixa, Totalment. perquè té una part científica de reconstrucció, ho explicava Òscar San Isidro en el número que vam fer nosaltres sobre dinosaures, una part científica de reconstruir científicament el que és l'animal a partir de les restes òssies, fòssils, i a banda una part artística també, de composició, la portada de Science és així, vull dir, és l'espinosaure agafant un peix en acció, vull dir, té un dinamisme espectacular. El paleoart i la paleoil·lustració són un repte perquè ha de ser lo suficientment rigorós com per a que els científics implicats en aquest estudi te donen el vistiplau d'estar ben fet, amb el coneixement actual que tenim d'aquest dinosaure està ben fet, però també ha de prendre prou llicències i ser suficientment artística per a que entre pels ulls a tot el món. De manera que és un món molt complex, el de la paleoil·lustració, i en aquest cas tenim un exemple de llibre de com s'ha de fer. Està estupenda i la recomanem des d'ací. Jo, abans de canviar de tema, tinc una curiositat que a mi m'agradaria que ens aclarís, perquè hem parlat del cinema, de les trobades de l'Spinosaurus, però a mi m'interessa el moment de la seva extinció, de l'extinció dels dinosaures. Sabem que es van extingir aproximadament fa 66 milions d'anys, però aquella extinció va ser de repent, sobtada, o després encara van hi haure un últim dinosaure, o com? Doncs mira, el tema de l'extinció sempre m'agrada molt treure'l perquè dona per a parlar durant hores, no? Per a un podcast en si. Dona per a uns quants podcasts dona, perquè primer, hi ha molta gent que quan parlem de l'extinció dels dinosaures parlem de l'extinció d'un grup, no? D'un grup d'animals. La primera és que des de fa un temps sabem que no es van extingir tots, que va haver un grup de dinosaures que va sobreviure i per això tenim ocells i tenim aus avui en dia, perquè són tan dinosaures com l'espinosaure, no? Però és que, a més, popularment, pareix que donem la impressió de que es van extingir tots en aquell moment. I en realitat els primers dinosaures van viure fa 200 i pico milions d'anys al període Triàsic. La majoria de dinosaures s'extingeixen a finals del Cretaci fa 66 milions d'anys. Evidentment, ahir hi ha un període de temps d'uns 140-150 milions d'anys en els quals han aparegut i desaparegut ja moltes espècies, no? De manera que les espècies que vivien al final de l'era dels dinosaures ja no eren les mateixes que uns pocs o uns molts milions d'anys abans. De manera que els dinosaures s'han anat extingint paulatinament des de la seva aparició, però perquè és algo normal, no? Al món natural, és una cosa que passa. Quan parlem de l'extinció dels dinosaures, parlem de l'extinció del gran grup dels dinosaures, no? De que en aquest moment ja només sobreviu un xicotet grup, que és el de les aus. I encara hi ha debat entorn a si va ser més gradual o no. El que sí que sabem que va caure un asteroid a la zona de Mèxic, que les seues empremtes, per dir-ho d'alguna manera, es troben per tot el món. Este rastre d'un element que és l'iridi, que es troba entre la capa del Cretaci i el Paleogen, està dient que els efectes globals del canvi climàtic que va provocar el meteorit varen ser responsables d'una gran extinció en massa. Però encara hi ha debat, perquè hi ha gent que diu que els dinosaures ja no eren dominants en totes les zones, que igual hi havia zones en les que ja no abundaven tant, o en les que encara que abundaven no eren tan diversos. Diguem que en aquest sentit hi ha debat. Sí que hi ha llocs en els que trobem dinosaures fins al moment just de l'impacte,
En altres llocs no, però és que també el registre geològic és molt, no sé, curiós, és molt divertit. Hi ha vegades que perquè no trobes alguna cosa no significa que no estiguera vivint allí, no? De manera que encara hi ha molt de debat entorn a això. Que no ho sabem encara, no se sap realment. Sabem que en alguns llocs encara vivien i eren prou diversos, en altres llocs hi ha dubtes de si sí o si no, però és que, com sempre, la natura és d'una manera fascinant, molt poc propensa a poder classificar-la com els humans volem. Moltes vegades els humans ens encabotem en que volem saber sí, no, va ser això o va ser l'altre, va ser el mayordomo, no sé, i moltes vegades la natura ens està ensenyant un poquet més d'humilitat. Igual n'hi ha vegades que no vas a saber la resposta en la vida. Pots acostar-te un poquet més a equivocar-te menys. Jo ara sentint-te estava recordant també una escena de Parc Juràssic. És que, vull dir, esta pel·li tindrà les seves llicències o no, però és que recorda el final quan ells se'n van en l'helicòpter i ell, el paleontòleg, veu les aus volar al costat de l'helicòpter, donant a entendre que crec que ho ha explicat abans en la pel·li, no? Sí. És xulíssima, vull dir, aquesta idea que te deixa, no? De com han arribat els dinosaures ara en altres espècies que venen d'allí. Exacte. De fet, sol dir que es van extingir els dinosaures i els mamífers varen heretar la Terra, però és que avui en dia els dinosaures que queden, que són les aus, ens dupliquen el número d'espècies. I dius, fins a quin punt hem heretat hem heretat la Terra, però els dinosaures han heretat el cel, per dir d'alguna manera, no? Tornant un poc al tema de la divulgació en xarxes, al final les xarxes socials són espais on circula molta informació, però ja ho has dit abans, també hi ha moltíssima desinformació. En ciència ho hem vist molt en el negacionisme climàtic, discursos antivacunes o teories conspiratives de tota mena. Hi ha pseudociència en paleontologia, o sigui, hi ha mites o teories sense base científica que circulen sobre dinosaures i que se viralitzen. Sí, i tant. Hi ha gent que nega, per exemple, la validesa dels estudis d'isòtops, perquè no es creuen les datacions per isòtops. Hi ha gent que nega l'existència de dinosaures i diuen que Hollywood ens està pagant una paguita als paleontòlegs per a tots. I dic jo sempre dic el mateix, on estan totes les paguetes que jo deuria rebre per totes les minories a les que pertany? I esta també, per favor, quines paguetes m'estic perdent jo? De manera que hi ha. Per exemple, també hi ha una espècie de ressorgir d'antigues creences. N'hi ha vegades que va de la mà d'un misticisme o d'una religiositat i hi ha vegades que no. Però, per exemple, hi ha gent que segueix encabotar en que els gegants, els humans gegants dels relats mítics van existir i que en realitat els fòssils són de gegants, quan en realitat la història de la ciència ens ha explicat el contrari, que ens creiem que els fòssils eren restes de criatures mítiques i després hem descobert que no. Així que sí, t'asseguro que en la paleontologia i en ciències naturals en general també hi ha molt de negacionisme i hi ha gent que directament vol creure en un món que nosaltres des de la ciència ja vam aprendre fa molt de temps que no existia. Parles d'aixòs mites també en el teu llibre. Exacte. Parlem un poquet del teu llibre que està acabat de... Sí, o sigui, has publicat diversos llibres, de fet. Paleontologia Bob, tinc una numeració en contra d'un hueso de dinosaurio en mi jardín o inclús en coautoria, la paleontologia en 100 preguntes. I ara, recentment, història de la paleontologia. Que, vamos... Lectura ligera, que es diu. El tenim així. Podries explicar-nos què et va portar a escriure aquest llibre? O sigui, què podem trobar en les seues pàgines? Doncs mira, jo venia d'haver escrit precisament un llibre de la mateixa editorial que jo el considero el germanet menudet, encara que en realitat és anterior i seria el germà major per edat, en realitat en quant a grandària i a continguts és el xicotet, que és Esto no estava en mi libro de història de los dinosaurios. Els va agradar molt a l'editorial com havia quedat i em varen dir si jo volia donar un pas endavant i escriure algo molt més gran que parlara ja no només de la història dels dinosaures, sinó de la història de tota la paleontologia com a ciència. I que estaven començant una línia editorial dins d'esta editorial de llibres molt més grans, molt més ambiciosos sobre històries de disciplines científiques. Evidentment eren llibres grans, de moltes pàgines, tapadura, llibres molt més de consulta que realment que te pogueres llegir de principi a final, no? I evidentment jo vaig dir que endavant,
anem a continuar. A més, jo sempre ho dic, quan et dediques a ciència, ja de per si que et facin propostes laborals és una cosa que difícilment pots rebutjar. Si damunt et dediques a fer divulgació científica i parles de ciència, si et donen l'oportunitat d'escriure un llibre per a fer precisament això, també estaria totalment boig si diguera que no. De manera que, per supost, em vaig pujar al carro i em vaig posar a treballar en este llibre, però ha sigut un procés de tindre el síndrome de l'impostor totalment a l'esquena, ahir respirant-me al coll, perquè dic, què faig jo, no? I després el biaix que tinc d'estudiar dinosaures i haver escrit ja un llibre sobre la història dels dinosaures, però tindre que tocar moltes més disciplines, tindre que fer lloc a la paleontologia humana, a la paleontologia d'invertebrats, a la paleobotànica, parlar també de les imatges o, diguem, de la concepció popular que hi havia sobre el món i la natura en cada època per a poder contextualitzar les troballes i com s'interpretaven els fòssils. Era una tasca prou gran, la veritat. Però, per sort, ha eixit. Per almenys hem arribat al final. I el que vaig fer és... vaig recordar-me de la història típica de la paleontologia que sempre se'ns ha explicat a classe. Vaig fer-me amb uns quants llibres que no estaven editats en espanyol, molts d'ells, que em varen recomanar persones de les que jo he après, com per exemple Margarita Belichón, que era l'antiga directora del Museu de Ciències Naturals, que ja està jubilat. Unes salutacions des d'ací, Margarita. Sí. Professors meus també, que moltes vegades ens han recomanat llibres sobre precisament quina ha sigut la història del descobriment dels fòssils. Vaig afegir un poc d'història del pensament biològic que vaig aprendre en la carrera. De manera que vaig anar donant-li forma a un llibre, vaig afegir ahir mencions a tots els tipus de fòssils i d'éssers vius que jo crec que devien tindre el seu lloc, però sempre amb la sensació de estic molt biaixat, tinc que fer tot l'esforç possible per a no contar el que es conta sempre, tinc que afegir coses que no s'han contat abans. Va ser una pressió molt forta, però en el moment en què el veus fet realitat i ja ha eixit d'impremta i el veus damunt d'una taula en una llibreria, dius, bueno, doncs ja està fet i crec que no ha eixit tan mal. Així, una satisfacció. No, però és que es diu fàcil. Una història de la paleontologia i és un llibre que comentaven que té 500 pàgines, però al cap de la fi el que has de fer és tot un treball de síntesi, de selecció, el que tu dius, que no s'ha contat ja, o sigui, que no estigui molt manit, però que aporte coses realment... Vull dir que sí, m'imagino que és tot un repte enfrontar-te a un encàrrec. També dir, ja s'ha acabat. Perquè sempre podries sempre podries, és cert, clar. Sempre pots afegir més coses i sempre te'n recordes de que t'has deixat fora alguna cosa. Clar, està la troballa de Science ahí. No, clar que no. Encara no podies. Encara no podíem parlar d'ella, no? De manera que, clar, no pararies mai d'afegir coses, però també... per sort o per desgràcia, també has de dedicar-te a més coses. De manera que no pots... Hi ha un moment en què t'has que dir, i així n'es queda. Bé, acaba, ui. O deixar-ho per a una segona part, en alguna segona part. O afortunadament, com tens també les teues píndoles de ciència, els teus vídeos i tal, doncs coses que t'interessen sempre pots continuar ahí aprofundint i oferint altres punts de vista. Això també està molt bé. Sí, doncs, igual que passa en el llibre, ens passa també en el podcast, que ens estaríem hores i hores parlant amb tu i amb el tema dels dinosaures, que és apassionant per a tots, ens apassiona. Ja tens per a una última pregunta? Vinga, una última pregunta, sí. Hem parlat de moltes coses. Vinga. Què t'agradaria un seguidor nou que t'arribe, que te fa follow, què t'agradaria que recordara un seguidor després de veure els teus vídeos? Saps què passa? Jo més que quedar-se amb coneixement, més que quedar-se que ha après tal cosa sobre tal espècie o algo, el que més vull de la gent que segueix el meu treball, siga un nou seguidor o no, el que més vull és que, d'alguna manera, eixa curiositat, les ganes d'aprendre, de voler furgar més, de voler aprendre més, de fer-se preguntes. El que vull és que siguin curiosos i que no es contenten mai amb la primera resposta que troben. Perquè damunt avui en dia la primera resposta possiblement la dona una intel·ligència artificial i estic mal. Així que jo em quedé amb que siguin curiosos, amb que si puc transmetre d'alguna manera que parle d'aquest tema perquè m'apassiona i perquè no pare de fer-me preguntes i els porta a fer-se preguntes ells, jo em donaré per satisfet. Doncs moltes gràcies, Francesc Gasco, paleontòleg i divulgador, per haver-nos acompanyat avui a Mètode Podcast i per ajudar-nos a entendre un poc més els dinosaures.
també ajudar-nos en aquesta divulgació que fas tu a través de les xarxes i que avui has tingut l'amabilitat de vindre així a acompanyar-nos. I Anna i Anna... Anna al quadrat. Nosaltres ens acomiadem també ja, no sense abans recordar que ens podeu seguir també en les xarxes socials, que nosaltres també aportem el nostre granet de sorra a la divulgació científica en la nostra llengua. Ens podeu seguir a totes les xarxes socials, iVoox, YouTube, també veure'ns, i en totes les xarxes que Anna Camps du també actualitzades. I avui, per acomiadar-nos, vos proposo una cançó que jo crec que vos agradarà, és divertida. Una cançó de Danny Weinkauf, I'm a Paleontologist, soc un paleontòleg. Digging in the dirt with just a pick and brush. Finding fossils is my aim, so I'm never in a rush. 'Cause the treasures that I seek are rare and ancient things, like Velociraptor's jaw or Archaeopteryx's wings. Now all the kids who wanna see them are lining up